Bueno, nois, noies, no sé si us recordeu, però el primer dia, com vau venir, doncs vau entrar aquí en el gimnàs, us van fer aquell discurs en el que us vaig donar la benvinguda. Recordo que us vaig dir que estava molt orgullós de la vostra elecció i que esperava molt del vostre pas per aquí, per l'institut. I bé, doncs tot va començar aquí. I no sé si recordareu que després vam llegir la llista de les tutories i m'imagino que vau fer cap aquí, vau pujar les escales. Perdoneu si em costa ara respirar una miqueta, que estic aquests dies estant només davant de l'ordinador, ironia, i no estic acostumat a l'exercici físic. Llavors vau venir per aquí, al passadís, suposo que el vostre tutor us anava explicant alguna coseta, anàveu mirant, preguntàveu, i què és això? I què farem aquí en aquell pati? Ens deixaran sortir a fora, a esmorzar, ens deixaran una mica de llibertat. Potser algú comentava, hòstia, doncs mira aquest profe sembla interessant, sembla divertit, aquest altre sembla antipàtic. No ho sé. Segurament també us anàveu mirant entre vosaltres i anàveu dient, no, doncs aquesta persona segurament serà un bon company. Jo què sé, 1000 coses que segurament us van passar per aquell cap. I llavors finalment vau arribar al vostre passadís. Vau arribar al passadís groc. Jo, a veure, el que us haig de dir és que segueixo estant molt, però que molt orgullós de l'elecció que vau fer en el vostre dia. Segueixo pensant que sou tots uns cracs. Molt orgullós de que hagueu arribat fins aquí i més en un curs tan estrany amb tot això del coronavirus i tot això. Només vull dir-vos una cosa, que espero que per molts això sigui només la meitat del viatge. Si no ho feu, doncs ja s'entén que la temptació d'anar a treballar doncs és molt forta, però el meu consell, i suposo que és el mateix consell que us han donat tots els vostres tutors, és continueu estudiant. Ara sou encara molt joves i ho podeu fer i seguiu endavant. Sempre m'agrada acomiadar-me amb una frase d'en Tolkien, que és el meu escriptor favorit. Una vegada en un poema, en una llengua antiga, que és l'anglès antic, va dir-li als seus alumnes que tingueu molta sort. Llavors els va dir, Eodei Beozu, que el vostre cas no és que tu tinguis sort, sinó que vosaltres tingueu sort. Per tant, Eodei Ben Ye. Molts petons i recordeu que això sempre serà casa vostra. Hola, noiets i noieta. Primer volia felicitar-vos pel títol aconseguit i per l'esforç que heu fet tot l'any. Segon, volia felicitar-vos per com sou a nivell personal, pel bon rotllo que teniu i per lo fàcil que ens heu fet a nivell personal tot l'any. Després volia dir-vos que això només és l'inici, que cap cosa ens agradaria més que continueu estudiant i lluitant per allò que us agrada, que quan us aixequeu al dematí i aneu a la feina ho feu fent allò que us motiva, i això no hi ha res que pugui pagar aconseguir que els teus alumnes siguin feliços a la vida. I finalment volia dir que gràcies per haver estat al meu primer grup en el meu primer any com a profe de tot l'any, i el meu primer any com a tutor, i que moltes gràcies. I que tingueu molta sort a la vida i que us passeu pel centre i ens digueu lo bé que us va. I res, que s'ho estimo molt. Hola, amiguitos!
Enhorabona, moltes felicitats per acabar el cicle, us trobo a faltar. Volia donar-vos un missatge de que vagi tot molt bé i benvinguts ara al món laboral i espero que tot el que tingueu a partir d'ara siguin alegries. Espero que Ambrosio us hagi ajudat aquests 2 anys i al final només em queda dir-vos que sigueu molt feliços, que us equivoqueu moltíssim, perquè això vol dir que ho intenteu, i res, una abraçada enorme i gràcies per deixar-me formar part una miqueta de la vostra vida. I sobretot recordeu, los metadinosaurios son muy importantes. Free them all. Hola nois, què tal? Com esteu? Em demanen que faci un speech, ¿vale? Pues jo de speech no sóc gaire bo, però el que sí que us diré és que aquests 2 anys que he estat amb vosaltres, que hem estat fent moltes coses i que heu estat treballant bé i que al final té tots els seus fruits i aleshores ja teniu un títol, val? Mireu, més que un speech, un consell, vale? No ho deixeu aquí, val? Intenteu estudiar més, intenteu treure més títols, alguna carrera universitària i sobretot estudieu, val? Estudieu perquè en aquesta vida al final les feines bones les emporten els que tenen estudis i per això us animo a que teniu ara l'empenta i les ganes, ara que sou molt joves, per anar estudiant i per anar traient tot el que vulgueu fer, vale? Doncs aneu endavant, val? Endavant i espero que tinguéssiu molta sort en la vida. Un altre consell, 2 paraules claus que us heu de quedar en el pensament, en la memòria. Constància, vale? Tingueu molta constància a l'hora de fer la feina i paciència, sobretot. Val? Amb la constància i la paciència podeu arribar a fer moltes coses. Vale? Vinga, doncs, que vagi molt bé. Apa, adeu. Vaig a passar llista per última vegada al grup de segon de cicles d'informàtica, val? Tomàs Almonte. Has treballat molt, val? Crec que has tingut una gran capacitat de treball i per tant t'emplaço que l'any que ve segueixis estudiant, que tens un potencial impressionant, val? I res, et desitjo el millor del món. Martin Archinsky, crec que ho he dit bé, Martin, que també crec que tens un gran potencial, però estaria bé que intentessis explotar una mica més la teva pròpia autonomia, val? Perquè, com ja hem parlat alguna vegada, tens tendència a treballar en grup, sí? Ronnie Sebastian Chau Capilataxi, val? Una miqueta amb la línia del senyor Martin, val? Crec que tens potencial també, val? Però també t'emplaço a que siguis una mica més autònom, perquè també tens tendència a treballar en grup. Ángel Granado Ruiz, per desgràcia crec que ens veurem l'any que ve i estic convençut de que l'any que ve acabaràs. Isaías Gutiérrez Bella, Isaías, també gran potencial, m'agradaria, però que m'hagués agradat en aquests 2 anys conèixer-te molt més, val? Perquè tot i tindre un gran potencial crec que potser com a persona, com a alumne, no t'he conegut prou, sí? Jesús León Núñez, val? Crec que tens un potencial brutal, però que no l'estàs desenvolupant. L'any que ve crec que ens veiem i espero que l'any que ve acabaràs. Albert Mas i Òscar Morano, passo llista junts, Fixeu-vos-hi. Tot i ser diferents, teniu un perfil molt semblant. Teniu una gran capacitat de parlar, teniu una gran capacitat de vendre fum, entre cometes, val? Heu treballat justet, tot i que al final de curs heu apretat molt i per tant heu acabat, felicitats, val?
Judit, ha sigut la nostra fèmina i jo crec que t'hem intentat cuidar entre tots molt, val? Crec que el primer curs vas treballar molt més que aquest segon, tot i que has treballat, val? Però crec que primer et vas aplicar molt i també crec que tens un gran potencial i desitjo que et vagi molt bé. Miquel Moreno, a mi m'ha sorprès gratament perquè primer no et coneixia gaire i amb aquest segon m'has demostrat que quan cal treballes molt bé. Adrià Moreno, exactament el mateix, val? No et coneixia gaire i aquest segon m'has demostrat que tens una gran capacitat de treball i tant l'Adrià com el Miquel laboralment crec que en les pràctiques han acabat molt contents amb vosaltres. Val? Joel Pérez, molt introvertit, gran treballador i gran informàtic. Felicitats, Joel. Valentí Pozán Piqueras, Valentí, també no et coneixia molt, però m'has demostrat que tens tens les millors notes de tot el cicle d'aquesta fornada i per tant no cal dir res més. Moltes felicitats, tu has treballat molt, has ajudat molt als teus companys, que això també és un valor molt important. David Rodríguez Andrés, David, també tens una gran capacitat de fer feina, val? I aprofita-la, sisplau, val? Perquè tens molt de potencial. Cristian Ruiz, Cristian, també has acabat, et desitjo el millor, val? I espero que segueixis estudiant. Damià Silva, Damià, hem tingut els nostres pros i contres, et tinc una mica de mania, com ja saps, però saps que t'estimo molt, i et desitjo el millor. Joel Soler, Joel, també et coneixia poc, crec, però m'has demostrat que has acabat i que tu has treballat molt. Joaquín Tellez, Joaquín, et desitjo el millor, val? Has acabat, tot i que amb el mòdul de síntesis te la vas jugar una miqueta, val? I m'agradaria però que intentessis madurar una miqueta més, val? Perquè tens un potencial que espero que amb l'edat millori. Eric Tornero, quan cal ets un crac, val? Et caldria potser ser una mica més estable en quant a treball diari. Joan Utset, quan venies ho feies bé, però el problema és que t'hem vist molt poc, com ja saps. També et tinc mania, ja ho saps, no? I bueno, tens un potencial brutal, Joan, però clar, això s'ha de demostrar el dia a dia. I el Ruben Kevin Viera, doncs, per desgràcia no s'ha acabat, per motius de salut, val? I res, espero que l'any que ve acabis i t'envio una abraçada ben forta. I recordeu una cosa, només tenim una vida, que és aquesta, aprofitem-la a tope, estudiem allò que realment ens motiva i si tenim la capacitat de poder triar una feina, triem aquella que ens motiva una miqueta, val? Una abraçada i espero que d'aquí poc, d'aquí un parell d'anys, ens vingueu a visitar el col·le i que ens expliqueu com ha anat tot. Una abraçada molt forta. Bueno, doncs una vegada més, no? En el mateix lloc on ens hem vist tants dies durant el confinament, doncs aquest últim missatge és per acomiadar-nos, no? Bueno, primer de tot, donar-vos les gràcies pel privilegi que he tingut de ser el vostre tutor. Bueno, quan un agafa una tutoria, no? Sempre ho agafa amb aquesta responsabilitat i jo sempre m'he sentit doncs, molt proper a vosaltres i molt part d'aquest procés vostre. Doncs, primer de tot, agrair-vos, no? El haver-me donat aquesta possibilitat d'acompanyar-vos. Després, bueno, ja he parlat moltes vegades de moltes coses i ja sabeu
com penso, no? Alguns ja esteu, ja heu acabat el grau mitjà, alguns de vosaltres fareu un grau superior, d'altres preferireu treballar. Bueno, jo només espero que aquests 2 anys que heu passat a l'institut us hagin servit per veure una manera de fer, no? Ja sabeu com penso, no? Crec que treballar és un privilegi, crec que una persona que treballa bé, que està motivada i que fa les coses com ha de fer, mai no té problemes per anar aconseguint els seus objectius. I espero haver estat una mica exemple d'això que dic, no? Espero que ens hagueu vist contents, que ens hagueu vist treballar bé amb vosaltres, que espero que això, que si us quedi aquesta imatge de que, mira, aquests paios com els agrada treballar, no? I que bé que ho fan. Ojalà. Era l'objectiu. No res, que aquests 2 anys us hagin servit. Només vull això. Estem de pas, no? I bueno, a partir d'ara, doncs un altre repte. Per a qui faci grau superior, flipareu, veureu coses noves, coses molt interessants, encara més aterrades al món laboral. Jo crec que ningú de vosaltres imaginava quan va començar el cicle les moltíssimes coses que pot fer un informàtic, no? Doncs si aneu a un superior encara en veureu més. Bueno, doncs això. Nosaltres aquí ens quedem, aquí estarem per a vosaltres i qualsevol cosa que necessiteu ja sabeu que aquí teniu un amic. Moltíssimes gràcies per tot i un petó.